Quin dia més maco, no? Anem a obrir a dalt a la terrassa. Hola, bon dia. Què tal? Com està? Tinc la roba, espero que ara s'assequi ja. Sí, hola, bon dia. Has trobat la pilota? Busca la pilota. Busca la pilota. ¡Ay! ¡La pilota! Vaig a fer tot allò que vaig dir a la llista. Fins ara! Bueno, ja m'he dutxat, ja he esmorzat, he fet la rutina del dematí i ara vaig a posar fil a l'agulla. Havia pensat en fer una depuració del lavabo i la faré, però abans em posaré amb la cuina. Resulta que, que a la cuina hi ha coses que a la pràctica no són útils. És tan petita que ho has de tenir tota la vista i no vull tenir-lo a la vista perquè fa de sedesa. Llavors, li he donat voltes durant tots aquests temps i vaig a veure si ho aconsegueixo i ho poso tot d'una altra manera. Tot no, però que canviaré algunes coses. Doncs allà vaig. Aquí estem, a la cuina. Vaig a fer aquesta zona d'aquí primer. Aquesta zona té uns armaris que, mira, els tinc buits, El que passa és que allà dalt no arribo, vull dir que haig de posar coses que no faig servir normalment. I aquí també hi ha un armari que és fins al sostre i tampoc està ple. Llavors aquí, que és un que utilitzo bastant, perquè és allò que ho tinc molt a la mà, resulta que és molt estret. És molt petit per les coses del dia a dia i no m'hi cap bé. Per tant, vaig a veure com ho faig. Per una altra banda, tenir tantes coses aquí sobre no m'agrada. Hi ha coses que les haig de tenir, però hi ha coses que potser no cal, com és, per exemple, el bullidor. El bullidor, home, jo no prenc cada dia. Ja sé que és maco, que no fa lleig posat aquí, però em molesta. Em molesta perquè aquí tinc penjades les culleres, llavors el bullidor va a la dreta, va a l'esquerra, tot el dia el vaig bellugant. Per tant, no és. Tinc la torradora, que tampoc cal tenir-la tot el dia aquí sobre, perquè ni menjo torrades cada dia, i quan menjo només és una vegada al dia, o sigui que són 5 minuts que la faig servir i en canvi està aquí tot el dia. Vull dir que el dels plats, sí que clar, sí que ho haig de tenir aquí o no, ja veurem. Perquè aquí no m'hi cap. Perquè si aquí m'hi cabés, no veus, aquí no m'hi cap. Que aquí hagués sigut millor tenir escorredor de plats. A mi m'encanta perquè vas posant tots els plats i tot queda. O sigui que vaig a veure com ho organitzo. Llavors, el primer de tot és que trauré tot això d'aquí, que és com una mica de despensa, aquí, però no més pràctic, o sigui que ho trauré. Clar, aquí hi ha moltes coses que no les faig servir fins que les vaig a buscar, que potser s'hi passen aquí 10 dies o 15 dies.
que són els gots, que els tinc aquí, que també tinc molts gots i no els faig servir. Tot i que ja vaig fer una depuració, però vaig acumular de gots. A vegades tenim aquesta concepció, vull dir, els calaixos és com si ja estan predestinats a una cosa i tu segueixes la inèrcia, no? I ara he pensat, per què no aquí les olles? Que m'és més còmode d'agafar-les, o també són còmodes d'agafar, i en canvi el que és la despensa no m'és tan còmode perquè em queda tapat i em queda molt amunt. Per tant, utilitzaré aquest calaix per la despensa. Bueno, al fi i al cap jo he vist vídeos de cuines i he vist que la despensa moltes vegades està posada així amb un calaix, no? Fixa't, fins a un cap l'ampolla d'oli dreta, que ara pensava que no m'hi cabria i m'hi cap. Per tant, la llet també m'hi cap, i per tant, normalment, però això encara ho utilitzo menys, per tant, haurà d'anar més amunt. Vaig a buscar l'escala. I he posat allà el bullidor i la torradora. Tasses que són del Nespresso, però no les he fet servir mai, perquè són per cafès molt petits i jo normalment no el prenc mai. Un cafè sol petit no el prenc mai, o sigui que se'n van. El que faré és posar aquí dalt de tot els gots que no faig servir. Els vull tenir perquè realment, clar, si algun dia ve algú i tinc que treure gots per tothom, doncs tampoc em vull quedar sense gots. Bueno, ja ho veieu. Aquí he posat el cafè, les galetes per esmorzar. Allà darrere la cafetera. Aquí he posat totes les... Encara em queden les de dalt de tot. Vull dir que encara puc guardar coses. I aquí... I ara vaig a posar el microones d'una manera més pràctica perquè tal com està és molt difícil de fer-lo servir. Bueno, a veure què us sembla. Encara em falta allò que quan no ho faci servir em sembla que ho trauré i ho posaré aquí sota. Però bueno, ara es queda aquí. Doncs mira, aquí tinc l'oli, la sal, això que es fa servir sempre. Aquí tinc les paelles.
Aquí tinc tots els gots. I aquí el bullidor. Aquí galetes i cafè. I aquí, que ja ho tenia, els plats i els tàpers. Aquí la meva despensa. I ara aquí no hi ha res. A veure què poso. Us vull ensenyar una cosa, perquè veieu, Com això ho tenia en un racó que no ho veia, l'altre dia no me'n recordava i vaig comprar un altre. Ara en tinc dos. Això és el que passa per no tenir les coses al seu lloc i a la vista. Ara sí que ja està. Veus? Aquí he posat tot lo de la neteja. Allà n'hi ha els draps de cuina, les bosses per anar a comprar. I aquí guardaré a l'escorredor quan no el faci servir. Aquí he posat tot lo de la neteja. I la cuina queda així. Així és com m'agrada veure a mi la cuina. Doncs primera feina feta. A veure quina hora tenim. Sí, ja són la 1. Però com no tinc gana, que he esmorzat molt bé, ara el que faré és fer allò del lavabo i després ens n'anirem amb el gos a caminar, que fa un dia estupendo.